Torno a estar a Pamplona, dilluns 21 d'octubre del 2013. L'objectiu ara és arribar a Logronyo el divendres, dia 25. El pronòstic del temps no és gaire bo. Diu que m'esperen dies de pluja i de vent. Espero que el pronòstic també s'hagi equivocat. Bé, he decidit improvisar una mica. He arribat a Cizur, allà feia molt bona tarda, estava jo super descansat i he decidit continuar fins aquí, fins a Ceariquiegui. Així demà la pujada fins a la Puente la Reina serà molt més suau i més curta. I espero que el temps sigui millor. 8 del matí del dimarts 22. Sembla que el sol no vol sortir. Estic al poble de Manyero. Fa una estona ha deixat de ploure. Quan he arribat al migdia plovia i feia vent, que ara també continua. En l'alberg, quan he arribat no hi havia ningú. Han arribat ara una parella de nois joves de Dinamarca i a l'alberg no hi és ni a l'amo. M'ha deixat la clau i diu que vindrà després a fer el sopar. L'estem esperant. Mentrestant, aquí estem, en aquest bonic poble de Manyero. Si hi ha un déu de la pluja, segur que a mi no m'estima. Ha estat plovent tota l'estona que he estat caminant. Ara que estic a l'alberg, ara no plou. Oh, it's so, another one. So It's now, a really nice photo. we have 10 seconds. Okay. Juan. Ready? You can. Vale, yo me pongo aquí, abajito, ¿vale? Así Okay. no se ve que soy pequeño. It's counting. Yeah, it is. Yes. Come here. So Luis, come on. Here. Ok, deixo el poble de Manyero. Estem a dimecres. Quan pregunteu què és el Camino, doncs el Camino és això. Ocellets, tranquil·litat, soledat. Avui, 23 d'octubre, Sant Jaume, o sigui, Santiago, ens ha regalat un dia fantàstic. Un dia de sol, tranquil·litat, bona temperatura, per gaudir del paisatge.
Dijous 24, a les 8 del matí passant per sota Montejurra. ¿Están buenas? Gracias. Pero estaría bien que sigáis hablando, ¿eh? Hombre, por favor, ya se me he quedado sin voz de tanto hablarle a esta gente. Que las dos palomas se las traen, ¿eh? Una que es de... ¿Qué estás haciendo? Estoy a curarme. Curarme. ¿Curar o tallar la piel? ¿Y tú qué estás haciendo? Rascándose la nariz. Io estoy meditando. Cristina, hay un animal grande que está caminando verso ti. Es llamado mosca. Ah, ok. Mi animal grande. Mostra los Grifone. los peregrinos. Bé, s'ha acabat el dijous, ha sigut un dia molt maco. El temps ha estat molt bé, no feia massa calor, no en feia gens, a vegades sol, núvols, i a sobre he tingut la sort de coincidir amb tres persones que anaven juntes. La Petra, que és d'Hongria, la Cristina, que és de Brasil, i el Juan, que és mallorquí. A l'hora de dinar hem coincidit amb un altre, amb l'Antonio, que és de Bilbao. Total, que ens han passat els 27 quilòmetres en un moment. Quan vas en gent i vas parlant i estàs a gust, els quilòmetres passen sols. Ha sigut un dia, ja diria que el millor. Y ahora aquesta senyoreta farà preguntas. ¿Qué quieres saber? Entonces, ¿cuál es la experiencia? ¿Cuál es la experiencia más buena del día? Which was your best experience today? Les converses que he tingut amb els nous amics. Las conversaciones que he tenido con los nuevos amigos. Ah, ok. ¿Cuál es estado la día más difícil de tu camino? El día de subir y bajar al Alto del Perdón. Hacía mucho viento, llovía a ratos, el suelo resbalaba, el camino estaba mal. Fue un día muy duro y desagradable. ¿Has perdonado a todos? He perdonado a todos. ¿Y por cuál motivación haces el camino? Para mí mismo, como deporte y para probar que sigo
bien en condiciones de hacer un esfuerzo como este. Si tienes que decir 3 cosas para el futuro peregrinos, 3 cosas que tienen portar en la mochila. Vaselina para los pies, una guía y ganas de pasárselo bien. Ok, muchas gracias. A ti. Adiós. Divendres 25. Ja s'acaba allò del camino. Ara vaig camí de Logroño. El cel està núvol, però sembla que avui també ens respectarà el bon temps. Això espero perquè el paisatge és cada vegada més maco. Hem sortit de Torres del Río amb molt bon temps. Estava núvol, estava sortint el sol i feia mica de fresqueta. Però abans d'arribar a Viana, quan faltaven una hora i mitja, ha començat a ploure i a ploure. Tant és així que quan hem arribat a Viana i ens hem parat en un bar per menjar alguna cosa, m'he tret la camisa i allà l'he deixat. Era com una velleta. Ara, allà al fons, ja hi ha Logroño. Potser una hora o una hora i mitja fins a arribar allà i acabar l'etapa. No és el mateix. Encara no són les 2 de la tarda i ja hem arribat a Logroño. Sortosament fa estona que no plou, arribem secs i ara només queda arribar a un alberg per dutxar-me i canviar-me de roba. Aquesta etapa també ha acabat bé. He parat amb tot el grup en aquest fantàstic alberg de Logroño. Aquí em permetran dutxar-me i canviar-me només per 5 euros. Els demés gairebé tothom està a la dutxa. Señores y señores, buenas tardes. Esta es la televisión del albergue. Ahora vamos a hacer una entrevista con el señor Luis, porque Cristina está empeñada. Entonces, ¿cómo ha estado tu día hoy? Hoy ha sido un día doblemente significativo. ¿Por qué? Un principio saliendo el sol magnífico, después 2 horas de lluvia que me han dejado mojado por dentro y por fuera, y una entrada en Logroño bastante fea, pero con objetivo conseguido. ¿Y cómo es la ciudad de Logroño? Pues no lo sé, no la he visto. Ahora hemos ordenado un poco de sol para poder caminar en Logroño. ¿Cómo está? ¿Qué dicen los pies? Los pies dicen que quieren descansar. Ah, ok. Okay. È stato un buon cammino, punto.